Hola, molt bona vespa de sistema, un dia més, en l'hotel RH Bairent de la platja de Gandia. I així és el lloc habitual de treball quan arriba el test de magasin a Telesafor. Estem vora mar, així tenim a la vista la primera línia de la platja de Gandia. I anem a parlar precisament de la mar, en concret de la mar de Gandia, de la nostra costa, perquè se sol dir que de Gandia sempre ha viscut a esquenes a la mar, Pot ser que Gandia ja ha viscut d'esquenes a la mar, però els que no han viscut ni viuen d'esquenes a la mar és tota la comunitat educativa de l'Institut Belès-Ebens del Grau de Gandia. I farà però un mes que ho han demostrat i de valent, amb una jornada de dinamització, una jornada cultural, amb un fum d'activitats que s'han desenvolupat en la plaça de la Llotja, en les mateixes instal·lacions portuàries del, de, sí, de la platja de Gandia. Ha estat... Eh un moment de demostrar en eh, majúscules que el BSVents està en el grau cara a la mar. Així és que anem a conèixer eh, com va transcorrer tota aquesta jornada eh, que ha implicat alumnes de Tassó que, que són estudien Tècnica en Animació Sociocultural i Turística del Vélez Events del Grau de Gandia. I també anem a tindre dues parts diferenciades en aquest, eh, en aquest programa de de d'avui dedicat a aquest projecte de dinam dinamització cultural a través del Vélez Events. Per una part, la comunitat educa eh, el professoral, per dir-ho d'alguna manera, eh, membres del Tassó i després escoltarem a eh, tres joves representants de tot l'alumnat que ha participat en aquesta jornada de El Grau cara la mar. Ja es veuen. Ens acompanyen eh, com a professors i professora de TASOC Quique Pons. Quique, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya Pili Pujades. Pili, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, professor, professora de TASOC, tècnic mm. en animació sociocultural i turística de TASOC. I jo diria que sí en esta jornada de El Grau la Mar, que es va a desenvolupar el passat dia 16 d'abril en eh, en instal·lacions del Port de, de Gandia, eh es va demostrar que estan totes les paraules, animació, el caràcter social, el caràcter cultural i el caràcter turístic. Va quedar tot arreplegat en esa jornada que quin era l'objectiu d'aquesta jornada? Comenteu mentre dos. l'objectiu en realitat era traslladar, no lo que nosaltres solem males classes, traslladar al carrer per que els alumnes puguen disfrutar i vivenciar tot allò que normalment estem donant a les classes. Uh -huh. Era un poc de que ells aprengueren no, pues, tot allò, però de manera totalment vivenciada, real. Que el, el carrer, sí, no? xafar el carrer, no? Sí, xafar el carrer. perquè no només s'ha de quedar la teoria en l'aula, sinó que s'ha de traure no, yeah. el, al carrer aquesta educació, en aquest cas. Yeah. Sí, correcte. És un poquet, igual que vam parlar, en recorres, el generant vincles... Sí, sí. Un poquet uh -huh. que volíem nomenar-lo perquè companys d'aquell projecte també han participat en aquest, en aquest projecte. Recordem que estem parlant en un treball conjunt en el CEM Xeraco, correcte, general sí. Correcte, que va durar dos anys. Ho vinc a dir perquè el que hem treballat és un projecte que ha tingut una vessant cultural molt forta, de... després les companyes que han desenvolupat el projecte, ho explicaran millor, han fet música, fideguai, itineraris culturals, ho explicaran mm -hmm. en detall. I la història és això, treure les aules al carrer i treballar des de, des de la realitat del carrer, mm -hmm. veient tot el que es necessita per a treure endavant el que és la dinamització de grup de música, del de trobar l'escenari, del de contactar amb les entitats culturals, etcètera. Tot aquest treball i gestions que no es veuen, però són un treball... Clar, un llibre t'ho pot explicar, però jo crec que així tothom tant l'alumnat com el professorat que hem participat. Sí, sí. Hem... La, la història comença un poc en què ens plantegem al principi de curs de lo que hem dit abans, lo que ha dit Quique també, de treure-ho al carrer, i sí. ens proposem entre diversos professors, en aquest cas també està Bàrbara Ciscar, que també està amb nosaltres, i Laura Terrassó, ens proposem entre tots quatre doncs, oferir-los la possibilitat de treballar a través, a través d'un projecte intermodular dir uh -huh. que no visquen els continguts o tot el que treballem a les aules de manera com a compartiment estant. Sí, tancat. Sí, sinó que ho visquen com tota una realitat, que és la manera de, de que, se, de que després van a trobar el carrer. Uh -huh. I entonces treballem a partir d'aquí, ho programarem tot a partir dels diferents mòduls, lligant tot tot per a oferir-los a ells la possibilitat. Uh -huh. van, els ho van proposar, van, necessitàvem aquest compromís perquè era un projecte de bastant envergadura, almenys per a nosaltres, i demanarem el seu compromís i sense cap problema l'han acceptat. Uh -huh. I així vam tirar endavant. Sí, és molt important el que comenta ella de treballar intermòduls perquè és una manera molt, molt interessant que no pensen que el que fa una assignatura no té relació amb una altra, amb una altra, amb una altra nosaltres tenen una visió més holística, més global, no? més integral. Clar, i a més, en una jornada com aquest tipus, eh, eh, que és complet, té, té diferents àmbits, eh, es pot acoplar eh, totes les assignatures, totes les matèries Clar, que, que es es per es donen. Per exemple, però... Pili donava gestió cultural, que dona disciplines culturals, fotografia, teatre i tal... Bàrbara dona projectes, metodologia en la intervenció social, mm. Lara dona desenvolupament comunitari, i col·lectius, per això també va vindre la gent del CEM de Xeraco, ah. i el meu mòdul era dinàmica de grups, i també van fer dinàmiques de grups per a xiquets. Aleshores, en un sol dia claro. van haver que gestir tota una sèrie de tasques i, ah. i li van donar una visió holística. Clar, és un escenari complet. Sí, és que quan ells anar a treballar no van a tindre, ah, vale, aixòs de tal, no, tenen que treballar de manera globalitzada. Clar. De fet, han de controlar tots els continguts per a poder treballar i portar a terme els projectes. Mm -hmm. I és lo que I el que intentarem oferir-los. Treballar de manera real, és com si estiguessin treballant. Sí, fet, i a més de manera interessant, perquè el BLSB està en el grau de gandia, eh, tenim la mar ahir, eh, moltes vegades no li traiem el profit i damunt, en aquest escenari, com les instal·lacions eh, portuàries, eh, que estava tot a l'abast, que aprofitar-ho, sí. no? Bueno, és una de les coses que també nosaltres hem de fer un poc l'autocrítica la, la, hem fet. Sí. Pili de, de, de fora, de Carlet o l'Alcúdia, no? De, bueno, proper, del Balat. Proper, del Balat, sí. de la Ribera. Jo també estic mig València, mig Oliva i portem relativament pocs anys així a Gandia, al, al grau de Gandia. Tres, quatre sí, anys. I clar, i arrel d'aquest projecte, projecte eh, hem conegut moltíssim millor la realitat del grau. Ja no sols per a fer el projecte, sinó en, en vistes a conèixer recursos per aprofitar per a properes intervencions socioeducatives. Clar. O senzillament, per a saber on estem vivint. Perquè sí que és cert que un, bueno, el projecte sorgís bàsicament de l'any passat vam fer una activitat cultural ahí en, en el centre cultural d'ací de, del Grau de Gandia, es uh fer -huh. fotos, Música en la gent de, de, del General Vincles, el projecte en el CEM Xeraco. I a partir d'ahí encarna la treballadora social va dir mm, falta visibilitzar i tornar a estar més cara a la mar. I per això un poquet sorgís aquesta, mm. aquesta història, no? Clar. De estar cara a la mar i conèixer un poquet més els recursos i... Que conèixer el, el potencial que té esta, sí. este espai. N'hi ha una part molt xula del projecte que ja explicaran ells després que és treballar amb els xiquets d'ací, del grau, val? de que ells sí. coneguen en realitat tots els recursos que tenen i que, no sé, pues, recuperar aquestes tradicions que s'estan perdent, per exemple, treballarem molt el que era la cultura marinera, cosetes que tenen al creu al carrer, mm. per exemple, quan està, on està el port, per exemple, que tenen el cole, treballarem en el cole que està enfront, sí. però que probablement alguns d'ells no sé què era, ho havien xafat. I claro. és molt xulo apropar, no?, a la gent tan joveneta, els xiquets, al port, mm. i a tot el que és la... Tant xiquets menús com, com, sí, com des del Vélez de sí, sí, sí. o com professor del Vélez, que havien passat sí. per allí però no havien aprofundit en la realitat tan grauera, no?, sí. que és molt interessant. Sí, mm. sí és és, té una riqueza, és, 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 de, de, poble eh, que nota en el dia rere dia, en el grau de Gandia, eh, aquelles persones que són d'ací o que porten molts anys, sabem el que significa quan parles del grau de Gandia, sí. del poble del grau de Gandia. I el riu, vull dir, el, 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 el pont que n'hi ha al costat de l'església. Sí, sí, sí. Ens van contar el que va passar en l'època de, de Jaume I, vull dir, era una història la relació amb els alcoyans en tota la revolució industrial amb o és clar, i era com dir, uau, una mirada molt més profunda de la que únicament passem i no li donem clar. importància. És es fer aquest paró, rascar una miqueta i es començarà a traure i veure tot el que, el que, hi, ha, el que baix. I d'això, de el grau cara la mar. I és el que, el que s'ha fet. Eh, pues, si us sembla, anem a veure aquesta part eh, de l'alumnat la, que ens ha vingut amb vosaltres eh, per a saber realment com, com va transcorrer aquesta jornada de fa vora un mes? Va ser el passat dia 16 d'abril, com va tenir lloc, es va desenvolupar en la plaça de la llotja del port de, de Gandia. Ese dia dedicat a el grau cara a la mar. Actuacions, espectacles, exposicions, visites, implicació de molts col·lectius i entitats eh, en aquesta jornada de la qual estem parlant avui, jornada de dinamització, jornada cultural, eh, el grau cara a la mar, eh, que així des del de professorat i alumnat de TASOC, de l'Institut Belles Events d'Ací, del grau de, de Gandia. Hem vist la part, dels, part del professorat responsable, però volem conèixer com ha transcorrer aquesta jornada de fa vora un mes en la plaça de la llotja del port de Gandia. I amb nosaltres tres alumnes eh, que estan cursant primer de TASOC, recordem, tècnic en animació sociocultural i turística. Neus Pusterber, molt bona vesprada, Neus. Hola, bona vesprada. També ens acompanya Jimena Portilla. Jimena, bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya Mireia Lorente. Mireia, benvinguda. Hola, bona vesprada. Bé, bueno, eh, Neus, Jimena i Mireia, jo vull que comenteu entre les tres, eh, per a aquella gent que no va poder assistir o, o no es va enterar que passava aquest dia 16 d'abril en la plaça de la Llotja del port de, de, Gandia, què va passar allí? Què va montar allí? Vam muntar Comenteu, un, un, salado. un salado. Va muntar... En tota la lletra. Sí, exacte. Vam muntar pues, un projecte de desenvolupament comunitari per a la població, en aquest cas del Grau de Gandia, per poder visibilitzar a la gent que no coneix el que és el grau i el que és el mar. Què passa? Mm. Hi ha una problemàtica que sí que és d'avui en dia o persones que no coneixen en què es treballa, en què, què material poden treballar els pescadors, tot relacionat amb la pesca, no tenen coneixements específics del que passa. I clar, cada vegada en aquesta feina hi ha menys persones que treballen d'ahir. És a dir, no se coneix, no se treballa i no mm. s'explota s'explota el que és ese és, és el voltant. Clar, perquè un dels col·lectius eh, que va fer partíceps en aquesta jornada era, de fet, en la Conferència de Pescadors del Grau de, de Gandia. Eh, Que todo ese te también, como, como estudias de TASOC, el buffer vosotros, ¿no? Esa presa de contacto en el eh, colectivo. Sí, exactamente. Eh, nuestro trabajo, eh, efectivamente, fue ponernos en contacto con todas las asociaciones. Eh, fue, En principio, nos descolocamos porque para nosotros fue, claro, un, una ilusión y un mm. desafío, ¿no? De un proyecto, de... pero ya de verdad, no era dentro del aula, sino fuera. Y claro, ¿y qué hacemos? ¿Cómo lo hacemos? Teníamos muchas ideas en la cabeza y luego, pues con ayuda de los profesores, pues vamos a hacer algo y un poco, pues ponernos en contacto y cada uno, bueno, eh, por ejemplo con, con Lara, que es de Desarrollo Comunitario, bueno, el asociacionismo. Mm. Y empezamos pues a contactar con asociaciones, esto, lo otro, y vimos que, que había respuestas por, por muchas, por ejemplo la cofradía, sí. que en principio tuvieron una facilidad para... Para facilitarnos lo, todo, ¿no? Todo lo que necesitábamos. Todo lo que necesitaban, mm. nos dejaron un local de ellos eh, que tenían ahí, en la placita, y la verdad que ahí se. Realmente ese día pasaron pues, nada, muchas cosas entre las actividades que las hicimos y era la primera vez que las poníamos en, en práctica, marxa. en marcha, y fue una experiencia muy, muy, muy gratificante, muy bonita. Bueno, es, es importante porque estamos muy bien eso de asumir la teoría en las aulas, eh, pero claro, eso ha sido una experiencia, porque puedo saber toda la teoría, pero dura la práctica... poden sorgir problemes que està bé que s'enfronteu ara eh, perquè vau fer moltes coses ixe, ixe dia, moltes, moltes activitats. És a dir, una experiència de diferents fronts perquè vau fer pràcticament de tot, no? Moltes activitats aquest dia, comenteu-me. Sí, aquest dia pues, vam des de itineraris que vam fer itineraris a la Marjal, vam fer itinerari de, de, la, de la platja, uh -huh. per als xiquets de, un, del col·legi de Ciutadà Grau, també fèiem actuacions de, de diversos equips de música, vingueren del CEM de Xeraco, una xica que li diuen Cris, un, un mag, va fer una actuació, bueno, diverses actuacions. També vingueren associa a, a diverses associacions, uh -hmm. eh, muntaren un stand i feren activitats per xiquets, va vindre la Fideuà de Gandia, es va fer una no podia Fideuà... Par, no podia faltar la Fideuà, no, parlar de Gandia, del port, de pescadors, no podia faltar la Fideuà. Bueno. La, la Iotja es va proporcionar diverses coses per a Fideuà, va ajudar mm. i pues, farem una degustació per als xiquets, per a la gent que estava allí per allí a la plaça i pues, tots degustaren la Fideuà de Gandia. Tornaríeu a repetir l'experiència? Sí, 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 per suposat. Sí, sí. Ah, jo pensava que dubtaríeu, diu, massa no, faena, o... no, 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 pues que sí. nota el professorat, que eh... això s'ha de repetir, no? Sí. sí. Perquè sí, el comentàvem, sí. És, és la millor manera de, de, de saber realment com serà el teu futur, perquè es, es posar-se n'hi ha que xafar Exacte. el terreno, com Exacte. diem, per a saber realment a què aneu a enfrontar-vos el, el dia de demà. Eh, comentàveu, mm, està molt bé, perquè vau posar en, en, en l'aparador a molt, moltes associacions. Jo no sé si vosaltres eh, coneixíeu realment tot el que suposa el grau de Gandia, eh, tota l'activitat pesquera, eh, l'estima que hi ha en el grau a l'activitat la, pesquera, eh, dels pescadors, al port... Coneixíeu, sabíeu molt bé el que teníeu, el que teníeu ahir? Realment crec que la majoria, parlant individualment, no coneixia moltes... molt el que és el tema de cara a la mar, mm. ni moltes associacions perquè, clar, hi ha estudiants que sí que possiblement siguen de la zona, però hi ha estudiants que són de fora. Clar, clar no és el mateix. Aleshores, el que el, els el, el, el professors mos van facilitar van ser els números de contactes i des d'ahí mm. nosaltres també vam buscar te, telèfons per a poder agafar més associacions. Claro. Aleshores tu mantenir el contacte en, en associacions, preguntar, informar-te, va ser el, el bloc que mos va donar, és a dir, mm. mos van donar tota la informació ells, més el que nosaltres buscàvem per, per alguns... com es diu? Algunes, xar Algunes xarxes, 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 xarxes socials algun lloc o algunes persones persones del grau en si que mm. saben molt del tema i que claro. ens ajuden i que ens van ajudar en aquest moment a organitzar-ho tot també, claro, a saber com anaven. I aquestes persones encantades de la vida claro. de, de facilitar-vos la tasca de donar a conèixer el que suposa no? el, el port de Gandia i el grau de, de Gandia, perquè a més eh, va haver mm, una exposició de material fotogràfic, audiovisual, tot per a recordar un poc, no? posar la, la vista enrere per a recordar no? la, la història sí. de l'espai. Més que recordar també el que volíem presentar és la diferència del que havia abans al que era ara, perquè clar, uh -huh. tu saps el que eres avui perquè eres abans, si no clar. saps el que havia abans no saps qui eres avui en dia. Aleshores vam plantejar aquesta idea de posar imatges o fotografies il·lustrades del grau, dirigides de la mar relacionades clarament, i mostrar avui en dia el que era i uh -huh. veure la diferència que hi havia. Aleshores la gent podria apreciar lo que ya había antes o el que había pasado antes y el que pasaba hoy en día. El que teníamos y el que tenían. Exacto. Pertanto, eh, podemos hablar de una El Grau cara a la mar, segunda parte? Sí, claro, por supuesto, <laughs> y si esto se hace como una fecha anual, primera jornada será pues la segunda, tercera, cuarta, quinta jornada que hagamos, ¿no? Con este proyecto, la verdad muy bonito. Ajá. Y, y realmente lo que conocimos gracias a este proyecto eh, han sido pues las asociaciones que existen aquí y cómo realmente entre todas se conocían porque tú hablabas con una y sabían de la otra, sí. vale, pero eso no nosotros como estudiantes muchos vienen inclusive eh, son estudiantes que vienen desde Oliva o de Denia o de Cullera. Y, y de Gandía también, pero no conocíamos lo que es la vida de, del Grau. Mm. Aquí conoces el Grau, pues por la playa, por, por, por el verano, claro. la fiesta, el paseo, el paseo la fiesta, el ocio. Está. Exactamente. <laughs> pero hay mucho más. Eh, exactamente. Y para bueno, para mí personalmente fue una uh, una apertura eh, de de, conoc de conocimiento no de, de saber lo que hay más allá lo que dice mm. neus también conocer el pasado ah. el pasado es muy importante porque así sabemos dónde estamos ahora y, y y, y ¿Hacia, dónde y vamos? hacia dónde vamos exactamente. efectivamente bueno lo que está claro es que eh, habéis valorado lo que habéis hecho sí. y os sabéis que creo que os habéis quedado con ganas de, de más y eso sí. también es muy bueno deja las puertas abiertas eh, para futuros proyectos en esa en esa línea y todo con ese escenario de aprendizaje que es el Instituto BLSP del grado de, de Gandía Neus eh, Jimena Mireya, muchas gracias eh, por acompañarnos por estarasis de Magazine por acompañar al profesorat eh, y completar esa visión que tot això està fet per i per a vosaltres, els estudiants de TASOC del Vélez Amens. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja sabem, aquesta era l'experiència que volíem compartir a tots vostès en aquest temps de magasin a Telesafor, de la mà de l'Institut Vélez del Grau de Gandia, que en aquest projecte del de Grau Cara a la Mar ens ha recordat eh, temps passats de la, de, la, de la zona portuària d'aquesta platja de, de Gandia, del barri del Grau i el moviment associatiu que comporta aquest territori. Per aquesta part, no res més. Gràcies per la seva companyia un dia més. Esperem que hagi estat del seu interès i demà, com sempre, a la mateixa hora, es veiem així, en el magasin de Telesafort.